La Policia Nacional ha detingut un jove que transportava droga des de Menorca. Va botar del ferri on viatjava per fugir, però la història no acaba aquí. Resulta que, a més de traficar droga, entrava dins cases de Menorca, les ocupava i les llogava a turistes. I anem en directe, Jordi Codina, bon dia. Hem localitzat un d'aquests xalets. Molt bon dia, doncs sí, la casa que tenim al darrere, situada a la urbanització de Son Parc d'Esmercadal, és un d'aquests xalets que ocupava aquest jove i en aquest cas el llogava a turistes. Ho feia a través d'un dels portals de lloguer vacacional més coneguts. De fet, ara mateix hi ha gent, hi ha inquilins, perquè hem vist roba estesa, perquè les finestres estan obertes, tot i que en l'estona que portem aquí no hem pogut xerrar amb ningú perquè no hi ha cap persona ara mateix en aquest xalet, en aquest immoble. Explicar que quan els investigadors van registrar aquest xalet fa uns dies dins l'operació que comentaves, es van trobar amb una família italiana. Els van explicar que havien pagat per 10 dies un total de 4.000 euros. Durant aquest registre, els agents de la Brigada d'Estupefaents no van trobar cap droga en aquest immoble. Sí, ho van fer en d'altres dos xalets que havia ocupat el mateix jove, xalets propietat de bancs, a les urbanitzacions de Serpentona, a Ciutadella i a la urbanització de Platges de Fornells, també a Esmercadal. I van trobar un quilo de marihuana i 500 plantes petites en estat d'acabades de planta. Recordar que aquest home, que té antecedents policials, segons ens han confirmat, va ser arrestat a Alcúdia quan viatjava en el ferri de Ciutadella a Alcúdia. Com bé deies, es va llançar la mà per intentar esquivar els agents que l'anaven a identificar, però finalment el van detenir i en el vehicle en el qual viatjava, en el vehicle que duia en el ferri, se li van incautar 4.000 pastilles d'èxtasi d'MDMA i 18.000 euros en metàl·lic. Junto con policías de la comisaría de Ciudadela se hicieron tres registros en tres viviendas, tres chalés. Se da la circunstancia que estos tres chalés se encuentran en situación de embargo por parte de los bancos y habían sido ocupados por este individuo o bien por su familia. Uno de ellos lo dedicaba más bien a lo que es el cultivo, otro de ellos estaba viviendo y también se localizó parte de la mercancía, parte de la droga intervenida. Y un tercero, que se sabía que también de alguna manera estaba en él, resulta que lo había alquilado a unos turistas.